En el número 14 d'una típica avinguda anglesa hi vivia una clàssica família anglesa, els Darling. Mai havia existit una família tan feliç com els Darling. Estava formada per l'encantadora senyora Darling, el seu marit, el senyor Darling, que treballava al banc de la ciutat, i 3 meravellosos fills, la Wendy, en John i la petita Annie. George, estimat, encara no estàs a punt. Ens hem d'afanyar, que encara arribarem tard. Mary, no trobo els botons de punt. I si no els trobo, anem a la reunió. Si no anem a la reunió, jo no sé on presento la normativa. Els botons d'or, pare! Sí, els dos. Les posates de plata i ja està. Mira, pare, els teus botons! Els he trobat jo. Deixa sant, on eren? George, estimat, ens hem d'afanyar. Un moment, nens. George. Un moment. Nens, John, Annie. Què passa, pare? Passa alguna cosa? On collien els meus botons? No són una joguina. El comte del tresor del capità Garfi! Lluita, Annie! Lluita, John! Mira, Annie! Grandesta, bacallà! John! On has après això? La Wendy ens explica les històries de Peter Pan. Wendy, no tinc prohibit que expliquis als teus germans aquestes històries sobre el capità Pan i Peter Garfi. Peter Pan, pare! Això són tonteries. No són tonteries, pare! Sí que ho són. A més, deixeu-me dir-vos... Ai, George. Ai, George. Doncs ara en George té una coseta a dir-vos. Aquesta nena ja està en edat de créixer i tenir la seva pròpia habitació. És prou gran com per creure en fades, pirates i sirenes. És per això que he decidit que a partir d'ara dormi sol. Pare, no! George. Sora! No t'ho mano, senyoreta. No m'interrompis. Aquesta serà l'última nit amb els teus germans. És la meva última paraula. T'espero fora, Mary. Vinga, nen, s'ha dit. No sé, carinyo. Però mare, jo no vull créixer. No pensis més en això, Wendy. Peter Pan existeix? Ja, John, a la teva imaginació. Però el pare ha dit que les fades eren pures tonteries. Ho ha dit sense voler. Ara es tancaré la finestra perquè no sentiré fred. No la tanquis, mare. Per què? Perquè pot ser que dormi. Peter Pan escapa de la seva ombra. Sí, Wendy. Ara dormir, que estem cansats. Bona nit, fills meus. Bona nit. Demà. Aquella estrella d'allò. Veus que en Peter Pan existeix? Doncs pot ser, però no penso en això. Estigues tranquil i dorm. I si el Peter Pan existeix, algun dia el coneixeràs. Sempre passa així. Aquella estrella d'allà té una estranya llum. Potser mai més se n'enamorarà si la segueixes
sabien és que aquella nit els passaria una cosa completament màgica. Una cosa que no podrien oblidar mai. Cosa, si no se m'ha estirat al damunt no l'hauria perdurat. Sóc a la finestra oberta i vaig poder fugir abans que em veiessin. Peter? Ets tu? Oi que és Peter Pan? Sí, sóc jo. Ara, Peter, jo soc la Wendy. Cuidado, que no me Cuidado! Ui, no tinc hora! Campaneta! Que no veus que els germans de la Wendy dormen? Wendy, necessito trobar la meva ombra. Saps on és? Sí, no vaig per aquí dins. Fantàstic! Ara ho vaig d'enganxar i ja està. Però què fas? Així no ho aconseguiràs. L'has de cosir. Deixa. Cosir? Què és cosir? Ets una mica net. Porta que ja te l'he cosir jo. He d'advertir-te que potser et fa una mica de mal. Es pensa que em pots fer mal? Wendy, a mi res no em fa mal. Tu ens en veuràs. Va. Wendy, m'has fet mal. Ja t'he dit que et podia fer mal. Va, cus. Ja està? Sí. Quina habilitat que tinc. És que sóc el millor. Oh, i tant, com que jo no he fet res. Va, Wendy, no t'enfadis. Que una noia sola és molt més útil que molts nens. De debò? De veritat. De debò que és això, Peter? Ai, que mono. Et puc dir un petó? O tampoc saps si és un petó? Sabré quan me'n donis un. Gràcies. Ara, em puc donar un jo a tu? Si vols. Rama, vés a dormir, que és molt tard. Ja està, nois, t'estàs a per sortir. Que si ens descobreixen, tu! No et preocupis, era la nana. I jo, perquè a mi no m'agrada gens que m'agrada. A veure, vull que m'expliqueu coses. On viviu? La segona estrella a la dreta i tot recte fins a l'albada. Doncs us presento els meus germans. Són John i Annie. Aquests són els meus amics. Campaneta i Peter. Hola. Hola, Peter! Hola, Campaneta! Quants anys teniu? Anys? Doncs no ho sé. Només sé que sóc molt petit, perquè vaig marxar de casa quan era molt petit. Com? Explica'ns això. Doncs mira, tot va començar quan vaig sentir els meus pares parlant sobre el meu futur i de com seria quan jo fos gran. I jo no vull pas fer-me gran. Jo sempre vull ser un nen que està saltant i jugant. I és per això que em vaig escapar. I després vaig marxar al país de Mainés. Al país de Mainés? Sí, allà visc amb les sirenes, amb la campaneta i els nens perduts. Nosaltres som la seva família. Sí, per cert, sap com eren les fades? No. És una història molt curiosa. No. Mario, us l'explicaré. Quan el primer nen va néixer, digué per primera vegada, aquella rialla es va trencar en 1000 bocions. I de cada bocí en sortia una fada. Quan el segon nen que va néixer digué, la història es va repetir. I així successivament. Ostres, aleshores tu va venir milions i milions de fades. Sí. Bé, no, perquè cada cop que algú diu jo no crec... Peter! Bueno, cada cop que algú diu jo no crec en les... en algun lloc, mor una fada. Oh, m'encantaria tenir una fada. Sí? Campaneta! Què?
fada molt pesada. També sí que vivies amb els nens perduts. Qui són els nens perduts? Són aquells nens que cauen dels cotxets i dels bressons quan els pares estan despistats. Si en 7 dies ningú els reclama, se'ls envia mai més. I jo? En sóc el capità. Ostres, i dius que vas a tots ells? Quina meravella! Em puc fer un joc també? Si vols. Què fas? És que és com si m'haguessin estirat molt fort els cabells. Crec que ja sé què està passant. Campaneta! És una fada molt entremaliada. Li encanta fer bromes. Què passa? Sí? Vale. Diu que et farà això. Què? Ets molt tonto, tio, Campaneta, no t'enfaris, que només estan jugant. Wendy, per casualitat no sabràs explicar contes, oi? Sí, en sap molt, i en sap molts! I m'acompanyaries al país de Maimés a explicar-li contes als nens perduts? Perdona! M'encantaria, però no crec que sigui una bona idea, perquè si marxes els meus pares trobarien per a faltar. Va, però si és un lloc màgic! És molt divertit! A més, serem nens per sempre! Sí, nens per sempre! Anem-hi! Ja, però és que no crec que sigui una bona idea, Pique. No, és una bona idea, carinyo, no passa res. Si no es pot, no es pot, no es preocupis. Però, una cosa, Wendy, és que als nens perduts els hi faria molta il·lusió que algú els expliqui un conte. Ben al sentit-ho. A més, podries veure les sirenes i els indis. És molt divertit! Sí, molt divertit, però s'ha de fer la sisplau. Bueno, està bé, hi anirem. Sí? Sí. Anem de viatge! Sí, de viatge! Som-hi! Agafo les coses. Però, Peter, nosaltres no sabem volar. Com hi arribarem? És cert, no sabem volar. Jo us ensenyaré a fer. Agafeu-vos de les mans. Heu de tenir pensaments alegres. Aquests pensaments us faran enlairar. Ara, tanqueu els ulls. Tanqueu els ulls i imagineu que el vent us mou. Que tot el cel és vostre. Els estels ens guiaran i la lluna ens il·luminarà. I si ens cansem, els núvols ens ajudaran. Vull veure tota la terra des de dalt. M'oblidava. Ens cal pols de fada. Benvinguts al país de Maimés. Sí, que bonic! Silenci, estem en un lloc molt perillós. Los perillos. Peter, és cert que hi ha pirates? Esclar que hi ha. I per això hem de caminar ràpid i silenciosament abans que la nit caigui sobre nostra. I tenen un capità? Esclar que el tenen. I és famós per la seva crueltat. I li diuen Garfi. És el més cruel de tots. Annie, és el Garfi! Tenemos el cap a la Wendy! I és molt dolent. No tant, com quan jo li vaig tallar la mà. Aleshores, ja no pot tant. Esclar que pot. Perquè ara en comptes d'una mà, el que té és un Garfi amb el que et pot agafar i estripar-te! I no fa por. A mi, tens no me'n fa. I vaig agafar la mà, li vaig tallar i li vaig donar el cocodril perquè se la mengés. Papa, estic, ens en trobarem. És molt probable. I si es dona el cas, deixeu-lo per mi, aquest barallar. Ui, no pateixis tu per tu. Els pirates venen cap aquí i poden trobar-nos. Poden veure el llum de campaneta. Doncs Peter, digue-li que s'apaga, que s'amagui. Es pot amagar perquè li fa por estar sola. Que no es pot apagar perquè només se'n va al dorm. Doncs aleshores digue-li que s'adormi. Jo quiero pensar. Vinga, no, passa't aquí. Els pirates són els eterns enemics del Peter Pan. Al llarg dels dies, els nens perduts es dediquen a fer-los la guitza i els pirates es dediquen a perseguir-los, per caçar-los.
Daniel Smith. Els fills roges són una tribu índia que habiten al país de Rohingis. Tenen un joc inacabable de perseguir-se amb els nens perduts. I així passen i passen les hores. Els nens perduts, la família d'en Peter, tot i ser nens, gaudeixen d'un coratge inacabable i armats amb les seves dagues no dubten mai amb la cara fins als enemics més ferotges. Peter! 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 Ja hauria de ser aquí. Jo voldria que en Peter hagués tornat. Jo també, Peter. Sou tots la colla de gallina. Jo soc l'únic que no té por als pirates, però potser sí que en Peter ja hauria de ser aquí. Què fas, Enrica? Altre cop pensant en les musaranyes? No, penso en la Ventafocs. La meva mare devia ser ben bé com ella. La Ventafocs és un personatge de conte babau. Les mares no poden assemblar-se. Jo me'n recordo molt bé. Jo no recordo res de la meva mare. Jo recordo que la meva mare tenia molts vestits de colors bonics. L'única cosa que recordo de la meva mare és com li solia dir al meu pare com m'agradaria tenir un bon feix de bitllets de banc. I què són bitllets de banc? No sé pas, però m'agradaria tenir-ne per donar-li a la meva mare un bon feix. Caldrà més que deixeu de parlar de les vostres mares. Si el Peter quan us han vist no li agradaria gens. Però com que ara no hi ets, podem parlar-ne. Alguna cosa positiva podem treure de la seva absència. Jo estic d'acord amb l'altre pare. Podem continuar parlant de les nostres mares mentre el Peter no sigui. Tu què penses, Mister? Jo també ho crec. I vosaltres, bessones? Jo també ho crec. I tu, Greta? Jo em penso que també. I tu? Silenci! No sentiu? Per què mirades? Tu ja el tenia, capità! Guarda't aquesta pistola! Ara! Era un d'aquests maleïts nens perduts, em podria haver mort! Jo els he del tret aquesta té la resta. A més, que seríem un i jo els vull a tots. Separeu-vos i busqueu-los. No ho has entès encara. Penso en un reclam. L'únic que vull és Peter Pan. Vull acaronar-lo amb el petit ganxo amb el que em va obsequiar Smith. Esclar, capità! Però estem guanyant! No cridis tant. Ah, no recordava la força que té vostè amb aquest ganxo. Però no que arribes a ser Smith. Ja saps el que dic sempre. Si fos per mi, tothom naixeria amb això i no amb allò.
Tot i que molestos dient que aquell que li perdeu molt la batalla i se la va construir el cocodril per postres. Ah, però això si teniu tanta por aquelles bestioles. Jo no tinc por dels cocodrils, jo tinc por d'un cocodril. Des que Peter li va donar la meva mà, la troba tan gustosa que no ha parat de perseguir-me, ja fos per mar o per terra, per tal d'aconseguir tot el seu complet. Però això és tot un compliment. No m'agraden gens aquesta mena de compliments, Smith. Jo el que vull és pescar aquest maleït marec i fer-lo miquetes lentament. Si no fos pel tic-tac del rellotge que es va passant amb la meva mà, no el sentiria quan s'acosta. I a hores d'ara ja seria història. I algun dia se li acabarà la corda, capità. No s'has parlat de res més alegre, Smith? Ho sento, capità. Anem cap al vaixell. Ja podré maquinar un calmoble perfecte per exterminar aquests marrecs detestables d'una vegada per totes. Ah! Pressa, Smith! Tens la boca! Nena, ets perdut! On sou? Correu! Sortiu de pressa! Esteu aquí! Porto ordres de Peter Pan! Us ordena... Què dic? Caramba! Ve un monstre i us ordena que els dispareu tan bon punt el veieu fins a deixar-lo. Total, nena, està bonic! I el Peter on està? El monstre l'ha segrestat! Ostres! I com és que és aquest monstre? Quin aspecte té? Doncs mira, és d'una mida més o menys així i porta un camisa blau cel i un llaç aquí al cap. És superperillós! Doncs amb l'aspecte que dius no sembla massa de perillós. Doncs ho és... D'acord, Nas, posem-nos en la posició d'atac. I el Peter premi. Segur? Seré jo? Ja tocaré. Seré jo qui les aconiré, això no ho veu. Tu al·lucines, aparta't les tasses. Va, tots alerta, que ja arriba! Però es pot saber què feu? Només volia protegir-te, Peter. Protegir-me a mi de què? Del monstre. Del monstre. Quina vergonya. Jo us porto una mare perquè jo expliqui comptes i intenten matar-la. La campaneta ens ha dit que un monstre t'havia segrestat. Que la campaneta ha dit què? Sí, ens ha dit que estaves en perill. Campaneta! Sí? Vine aquí immediatament. Se t'acusa d'alta traïció. I et declares culpable o innocent? Absolutament culpable. Culpable? És que no t'enamones de que quasi la mates? És clar que m'agrada. Què? Està bé. Si és això el que vols, et condemno al desterrament per sempre. Què? No, Peter, no ho facis, sisplau. No es mereix. Alta traïció. Ja, però que sap que estava jugant, no ho facis. Està bé. Però no he de castigar. Et desterro... per una setmana. Vosaltres em passeu d'aquí fora de la meva vista. Bé, i ara que està tot aclarit, us presento a la Wendy. Ella us farà de mare i us explicarà tots els contes que vulgueu. I amb ella venen en John i l'Anna, que són els seus germans. I que els tracteu com a un més de la família. Wendy, mira, anem a veure l'ella. Ostres, hi va haver una sirena. Oh no, les sirenes no. Millor tigres. Molt millors. No, el lleó, evidentment, el lleó. Jo prefereixo veure el seu origen. I dir això. Està bé, anem a capturar els quants.
fiu, són els indis de Pau Negre, salvatges i sanguinaris. Doncs anem a matxacar-los. Sí, ataquem-los! Sí, som-hi! Què per què, amics? Primer hem de preparar una estratègia. L'estratègia? Hem de saber per on atacar-los per assegurar-nos la victòria. Veniu, tots al voltant. És important que ens movem de forma coordinada. Jo dirigiré l'atac. Vosaltres dues, espavilada i trampada, els entrareu per la dreta. Hem de ser més intel·ligents que ells. I així els guanyarem segur i els espiarem per sorpresa. Aquí hi ha una panxa d'armes. Això demostra que són els indis de Pau Negre. Sí, per les lògiques podem seguir. És culpa meva, tot és culpa meva. No et preocupis, Josh. No importa, no passa res. Tranquil, no passa res. Au! Au! Peus roges, permutes i unes barallar-se amb cares pàl·lides, nens perduts. Au! A vegades tu guanyar, a vegades jo guanyar. Molt bé, Capini. Aquesta vegada has guanyat tu. Ara deixa'ns anar. Aquesta vegada no deixa marxar. No! Jo no sé molt catxonda. On has amagat tu, a princesa Tigrilla? La princesa Tigrilla? Nosaltres no l'hem amagada. Jo ni tan sols sé qui és. No la tenim. No, no la tenim. Tu molta mentida. Si princesa Tigrilla no va ni per postes de sol, morirà cremats! Ostres, quina meravella! Són sirenes de carn i ossos. Vostè les presenti? De debò, m'encantaria. Serà. Hola, Peter. Què tal, Peter? Hola, Peter. Què hi ha, noies? Encara no l'he tornat a veure. Per què has tardat tant a venir? Em trobaves a faltar? On has estat tant de temps? Explica'ns alguna cosa. Sí, alguna cosa interessant, alguna de les teves aventures. Voleu que us expliqui la història de com li vaig tallar la mà al capità Garfield i li vaig donar el cocodril? Ai, sí, aquesta història m'agrada molt. Doncs mireu, estava jo sobre una roca, Peter. no ho vaig sentir. No què passa? Mira, Qui és aquesta? qui? Ella? Sí, ella. És Wendy. Una noia. I què està fent aquí? Com ha arribat fins aquí? I vam camisa de dormir. Vine. Va, vés. Que no puc, que no porto vestit de gana. Sí, ajuda. Deixeu-me en pau. Si us atreviu a tocar-me un altre cop, veureu. Va, Wendy, que només estava jugant. No. Que sí, noies? Clar, només era un joc. Això és tot. Només volíem jugar una estona. Ho veus, Wendy? Mira, Peter, si et penses que en sèrio que aquestes idees fiquin amb mi, ho portes ben clar, perquè jo no... No sé costa. És Garfield. Mira.
S'ha estat la princesa Tigrilla. Vine aquí, la mare més. Mira, aquesta és la meva proposta. Tu em dius on està l'amagatall del Peter Pan i jo et deixo anar. Ja pot amb una nena? Ai, pobra Tigrilla. Oi que sóc home d'honor, és mi? Capità! Més et val parlar, estimada, perquè aviat pujarà la marea i les aigües et cobriran. Penso-li dret! Vine aquí, Wendy. Queda't aquí. Que ens divertirem. I recorda, els qui s'ofeguen no arriben al cel. La glòria dels seus van passar. Ja t'he dit que no penso dir res! No tens alternativa, Tigrilla! No existeixis, no penso dir res. El Peter Pan és el meu amic i no el trauré mai de la vida! Aquí l'esperit de les aigües més profundes. Sóc jo qui et parla. Ves molt en compte, capità Garfi. Ves molt en compte. Has sentit això, Smith? Era un esperit maligne, capità! Espera't aquí, que vaig a veure què està passant. Com que el gran esperit d'aigua, Ja veuràs tu. Senyor Smith! Sí, capità! Llegiga immediatament a la princesa Tigrilla i torna-la amb la seva mare. Mestre Sou, capità! És que no penses complir les meves ordres, senyor Smith? Sí, capità! I era hora que el capità entrés en raó. Què dius? Oi, jo sempre he dit que enfrontar-se amb els indis és una tonteria, ells mai trairien a Peter Pan. Es pot saber què estàs fent? On et penses que vas? Torno a la princesa Tigrilla al seu campament, segueixo les seves ordres. Les meves ordres? Doncs sí, no m'acaba de dir que retorni la seva mare. Però què diu? Torna a lligar d'una vegada. Les meves ordres. On s'és fill? Es pot saber què està fent, senyor Smith? Doncs torno a lligar la princesa Tigrilla tal com m'acabo de donar ara mateix. Jo no he dit res d'això. Però si m'ho acaba de dir ara mateix. Per darrera vegada, fes el favor de tornar a Tigrilla amb la seva mare. Sí, capità. Deslliga-la i torna al seu campament, entesos? Sí, capità. Ah, i una darrera cosa. Quan arribis al vaixell, autoritza la tripulació que beguin tant rom com vulguin. Sí, capità! Peter! Mira qui era l'esperit Smith! És en Peter Pan! Vine cap aquí, maleït! Lluita, bacallà! Smith, ajuda, que va cocodril! Maleït, Peter Pan, he de capturar el sigui! Hem de trobar el seu bufema, capità! Jo sé quin és i qui s'ajudarà. Ves i captura la campameta. La gelosia que sent contra la Wendy ens ajudaran a aconseguir el nostre gran desig. Vinga! Au! Peter Pan ser gran guerrer, salvar Tigrilla. Gran Capillas està molt contenta. Ui, doncs no serà massa contenta. Amic Peter, jo faig gran cap a tu també. És una magnífica idea, mare. Tu ara, Àguila Voladora 2. Visca! Molt bé, mare. Ell m'ha salvat. I es mereix un premi com aquest. Ets una gran cap. Ui, que emocionant és tot això! Visca! Mare, pots dir sobre la Piva de Pau? Sí, porta-la. Mare, per què no ens expliques coses nostres? Si els nostres esperits volen aprendre, jo respondré totes les seves preguntes. Serà molt educatiu. Per què els pells rojos us pinteu la cara? Així que camuflamos. Quan m'enreneu a fer how? Ser la primera paraula en dir. Perquè vostè sempre diu How? Sí, més fàcil. Sí. How? Què tal? Com has estat? ostres, interessant. Miquel, pots veure un dia de selfie-publicitat? Serà la princesa Tigrilla. Visca!
seus errors. No puc parlar més. Demà abandono l'illa per no tornar mai més. Com? Diu, capità. Vaig avisar la tripulació ara mateix. No, encara no, és una sorpresa. I per això et suplico, campaneta, que li diguis a en Peter Pan que no tinc res contra ell. Ah, no? Esclar que no, tot i que aviam, Peter Pan també comet els seus errors, no fotrem. Peter Pan no comet cap error. De la Wendy a l'illa, per exemple. És un greu error, no et sembla? Ja ho hem dit. Crec que li ha faltat tacte. Trobes? Ui, Ui, doncs ja corre el rumor que ella s'ha interposat entre tu i Peter Pan. Però què veig? Tu plorant? Aleshores és veritat? Ai, és mi, el que pateixen les dones pels homes. Elles els hi regalen els millors anys de la seva vida per després veure's abandonades de la manera més injusta. És increïble, capità! Però no hem de jutjar amb tanta duresa en Peter, la culpa de tot la té la Wendy. Senyor Smith, és la nostra obligació salvar. Però com? Marxem a l'eixida del sol i no es queda temps. Ja ho sé, tinc una idea brillant. Raptem a la Wendy. Raptar la Wendy, capità. Esclar, estant lluny, Peter l'oblidarà per sempre. Vinga, anem a l'amagatall d'en Peter Pan. Capità, que no sabem on és l'amagatall de Peter Pan. Ai, tens raó. El nostre pla se'n va a l'aigua si ningú ens ajuda. oh, però jo puc ajudar. Em dius, estimat? Jo sí que sé on se m'aga Peter Pan. I què vols dir amb això? Que ens hi portaràs? Sí, i tant. Però amb una condició. Que no li faràs mal a Peter Pan. Arribaràs, agafaràs a la Wendy i marxaràs. El capità Garfi dona la seva paraula de no posar ni un dit. I el Garfi? Ni el Garfi sobre Peter Pan. El capità Garfi dona la seva paraula, és paraula d'honor. Ara digue'ns on podem trobar la Wendy. Segur que ella està a casa dels nens perduts. Com si fos la teva família. Mira, la podreu trobar a la casa del penjat. Gràcies, campaneta. Ara tu et quedaràs aquí. Què? Que No! correm amb no te'n vaig per No! Aquest no l'aguanta! Que no! Que deixi sortir, que no l'aguanta, que... Fora, deixeu-me sortir! Traïdors! Traïdors, més que traïdors, deixeu-me sortir! Pàgina voladora 2 saluda nens perduts. Gran cap pàgina voladora 2 saluda Va, bueno. que som un heroi. Anem a dormir, nois? Nens peluts, no dormir. Nens peluts, aguantar moltes llunes sense dormir. Bueno, però no oblideu que demà marxem. A casa? No, Wendy, no volem marxar. No marxar. Quedar-se moltes llunes. Divertir-se molt. Peter, deixa d'estar tantes tonteries i escolteu. Mirem cap àguila voladora a parlar. Ai, què faig jo ara? És que voleu quedar-vos per sempre més aquí i viure com a indis salvatges? Esclar que sí, Wendy. Però, Annie, necessitem veure la mare llista. Ella també ho necessita. Però tu no ets la meva mare. No em diguis que has oblidat la mare. Bueno, Jo una vegada vaig tindre una mare, i com era? doncs ja no recordo res. Jo vaig tenir un esquirol. Tu no ets una mare, que no cal. Esclar que sí, i per què no? Nois, no us baralleu. Jo t'explicaré ben bé què és una mare. Sí! A veure, una mare és la millor persona que et puguis imaginar. És com un àngel de la guarda. És aquella persona que ens abraça, ens consola i ens estima més que cap altra persona. És aquella que ens acalona per les nits i ens manté desperts durant el dia. És aquella persona que donaria tot per nosaltres.
ens ensenya, ens guia i ens acompanya al llarg de les nostres vides pacífiques. Proposo que ens anem a casa volant. Jo vinc amb vosaltres. I nosaltres també. I jo. Sí, està bé, la nostra manera m'agrada tenir-vos a tots, sempre quan Peter Pan ens ho posi. Està bé? Marxeu. Marxeu i creixeu. Però us adverteixo una cosa. Un cop hagueu crescut ja no podreu tornar mai més. Però Peter, per què no vols venir? Igual trobes a la teva mare. No. I encara que la trobés, ella voldria que jo creixés. I jo no vull créixer. Vull ser sempre un nen. Espero que trobeu a les vostres mares. I que siguin del vostre gust. I ara prou de plors i de comiats. A veure tots! Adéu, Peter. Ja els tenim a tots. Ara només ens queda el toc final per acabar amb en Peter Pan d'una vegada per totes. Potser els nens perduts no són tan astuts com em pensava i no estan a l'alçada de les circumstàncies ni de conya. No us oblideu del més important, capità, d'en Peter Pan. Ai, amiques, qui t'ha dit que me n'he obligat? Vol que digui els homes que vagin a buscar-lo? No, encara ho esgarriaria tot. Aquesta és una d'aquelles coses que ha de fer un capità per ell mateix, perquè la tripulació se n'adoni del seu coratge i el respecte. D'acord. D'acord, com que d'acord? Un bon contramestre s'hauria gelgat i hauria suplicat que li deixés aquest honor per ell. A veure, si vostè ho diu... Oh, deixi-m'ho fer a mi, no li puc permetre fer a vostè, ja ho faré jo. Bon intent, eh? El proper cop, l'Uliquet li suplica una mica més. Sí, capità. Ara deixa'm fer i de pensar coses de veritat. Peter, despierta, despierta. Què fas aquí? Han segrestat Wendy, John, Annie, tots aquests perduts del Garfi i la seva colla. Això és una broma. Estàs prenent el pèl. És veritat, en sèrio? No ho crec. En sèrio, Peter, que t'estic dient la veritat? Que no, Per què no? perquè Garfi l'ha marinat mentre tu estaves aquí dormint. És impossible que Garfi hagi entrat a la nostra cova. Que no, que et dic que no, que jo ho he vist, que no, que no. Que no. Mira, que això, que no. Estàs contenta? Gens? Estàs bé? Com va, neta? Vist? Tenien raó? Estou molt
Sisplau, tots vosaltres, no deixeu, sisplau, no deixeu de salvar-la. Engegueu els llums, qualsevol llum que tingueu, sisplau. Així, pugeu-los amunt, simuleu que són estels. Més amunt, sisplau. Campaneta, desperta. Sisplau, més amunt, no són suficients, necessitem més, sisplau. Més amunt, simuleu que són estels. Campaneta, campaneta. No són suficients, sisplau, més, sisplau, més! Sisplau, més amunt! Més amunt, sisplau! Campaneta! Campaneta! Estàs viva? Moltes gràcies. Gràcies. Com es diu el Sandra Pirata? N'és això! Sóc el contramestre Smith. Deixa'm la segona. Què està fent, senyor No Pirata? toquis! Quin nivell més gros. Qui ets, un contramestre? Sóc l'oficial de més gradació. Ai, no m'estiris els cabells! O que el dimoni es faré miques a cop d'espasa! Encara no m'ha dit què està fent. Està fent el cancel·lar aquest vaixell. I que estigueu quiets! Aquest vaixell és molt gran, oi que sí? Sí, a mi també m'ho sembla. I a tu què et sembla gran, ximpleta? Enorme, molt enormíssim. Tu què penses, cara bruta? Però Ja es diu enormíssim. També penso que és molt gran. I vosaltres, persones? Sí, realment és un vaixell molt gros. Tu què penses? Perfecte. Jo... Prou ja! I tu, posa les ulleres! Ei, nois! Cuideu! Les meves són torturables per res. Perdó. Prou ja, mariners! No oblideu que sóc el contramestre. Disculpi, senyor contramestre. Sí, no se les escaparon las torturas. Sí, senyor contramestre. El capità no li agradarà que deixis per fins a les abans d'hora. Això mateix, Smith. En faràs un malbaratament del joc. Potser voldria que el capital li fes un recorbat amb el seu gràcia. Prou ja, malament! Prou ja, Inés. No voleu pas que el senyor contramestre l'empregui amb vosaltres, no? Cal que vigilem. Si no, també ens torturaran nosaltres. Oh, no! Sisplau, això no! Vigileu hasta que Smith es tocada profunda. Espieu de la còlera ràpida. Veieu, miserables, els fumaré amb la boca! Això mateix, calleu! Ara, petits bailets, 8 de vosaltres desfilareu pel tauló. Però desafortunats, us quedareu amb mi, perquè necessito 2 dorments. Necessitem algú que netegi la coberta. Sí, és cert. I un punyer també. Jo un pot, vaig pensar, sent i un maresme, jo no de la mar rosa. Doncs si vols quedar-te, podràs dir-te-ho, si així ho desitges. Quin satani! I com em diries si em quedés? John Marmaneta? Què en penses, John? No ho sé, què et sembla? Decideix tu primer. No, tu primer. Ets el més gran, et toca triar tu primer. I podrem tornar a casa de tant en tant a veure les nostres mares? No, haurem de jurar dient, no volem mare. Si és així, no tothom. Jo tampoc. Visca les mares! Aquestes paraules decreten la vostra mort. Gossos meus, feu pujar la seva mare. Prepareu la passarel·la. És un bardo. Mira allà.
les darreres paraules d'una mare als seus fills. Heus aquí, estimats, el missatge de les nostres mares veritables. Esperem que els nostres fills morin com perfectes cavallers. Jo faré allò que la meva mare espera de mi. Què fareu vosaltres, que som allò que la nostra mare espera de nosaltres? I tu, espavilada? Jo faré... Prou ja de xerrar! Apropeu-vos al tauló. Em sembla que ja ha passat, capità. Sí, això sé. O ja li deia, capità. Bé, seguim amb allò que estava. Si no m'erro, érem a punt de llençar aquests miserables al mar. Sí, a l'aigua. El mar s'ha dit. Abans, però, potser voldreu provar el fuet de nou cua. Sí, capità. Porta el fuet, és dins la cambra. Vaig. Ara començareu a pagar la vostra insolència. Ai, puta d'aigua dolça! Per què sempre m'han de passar aquestes coses a mi? Porta'm el fuet, sisplau. Com diu, capità? Que em portis el fuet! Sí, capità! No sabia que els gais sabessin nedar. Els gais no neden. Si els gais no neden, vol dir que no és un gai. I si patitac, vol dir que és un cocodril. I si no és un cocodril, vol dir que és? Vol dir que és? Què és? En Peter Pan! Nois, a les armes! Ja veuràs, Màfia! Mira-te els teus amics perquè ens matarem amb nou Garfi! Ei! No cridis tant, amic meu! Seré jo qui guanyarà! No coneixes un pirata enfadat! Ara veuràs! Capità, si un cop et vaig tallar una mà, qui diu que ara no el podré matar? I jo, el mateix capità Garfi que la seva joventut va vèncer el mateix bàrbar català! I el capità Phil! I aquí jo li vaig tallar una mà. Dura la bèstia maleïda! Peter, faré el que vulguis, però no deixis que aquesta bèstia se'n mengi. Tot el que jo vulgui? Tot el que tu vulguis. Està bé, deixa'm-ho que m'ho robi. A veure, què li podem fer, aquest? Prendre fills mai d'un pirata amb un Garfi a la mà. He matat en Peter Pan! Qui ho diria, nens perduts? Per fi he matat en Peter Pan! Oh! Quin descàs! Ni tots fills d'un noi que es digui Peter Pan. No li farà res al pobre Garfi! Marxaré per sempre, però no em facis mal. Està bé, no et mataré. Però digues que ets un bacallà. Un bacallà? Sí, un bacallà. De debò? Que diguis que ets un bacallà. Cal? Tu ho fas. Que diguis que ets un bacallà. En sèrio? No, va, no. Ah, mi fill. Un rat? Un rat. Un lluç? Un collús? Un bacallà! Sóc un bacallà! No té sentit. Sóc un bacallà! Ells no t'han sentit. Sóc un bacallà! Nois, emporteu-vos aquests peixos a les masmorres. Mira, chica. Ahí, Mira, los caros.
ens dirigim a l'Audís. Peter, gràcies. Nens, tornem cap a casa. I així fou com en Peter Pan i els nens perduts van vèncer el capità Garfi i a tota la seva tropa. Al final, la Wendy, en Jan i l'Annie van tornar a casa, però no pas sols, no, sinó acompanyats per tots els nens perduts, els seus nous germans, que es van quedar a viure amb ells. Bé, tots, no, tots, excepte un. En Peter Pan, ja que tots els nens del món creixen, tots, menys un. Bé, fins aquí la tarda de teatre d'avui. Esperem que hagueu disfrutat, que us ho heu passat molt bé amb les dues obres. Aquí tenim l'elenco de Peter Pan. Sisplau, les noies d'assassí, si voleu pujar. Amb la qual aquí tenim tota la companyia de teatre de Grillets, falten els més grans que faran burlesc en breus. A veure,
Primer de tot, els agraïments als patrocinadors els he fet abans, però jo vull tenir un agraïment molt especial, sobretot per la gent que t'hi ha fet possible tot el tema de decorats, encapçalats pel Carles, l'Ivan, el Toni, però sobretot, aquesta vegada, el Julià. Moltes gràcies, Julià. El vestuari, també com podeu veure, és bastant espectacular i també volem donar les gràcies a la Montse Teixidor, que ens ha cosit gran part d'aquests vestuaris. Perruqueria i maquillatge és cosa nostra, com sempre. Aquí no tenim professionals, llevat del pentinat de la Campaneta, que ens ha fet la perruqueria Saló del Pla. Per tant, també moltes gràcies, Maria José. I, finalment, com ja us he dit abans, aquesta vegada l'assassí sospitat no l'he dirigit jo, l'ha dirigit la Cristina, i s'estrena com a directora, i per tant crec que també us hauria de dir alguna cosa. Agrair-vos a tots que heu vingut, espero que heu gaudit de les dues obres. Vull donar les gràcies a les piques, a mi són peques, a les meves nenes, les mitjanes, perquè realment m'han donat una oportunitat increïble d'estrenar-me com a directora i crec que ho han fet superbé, mèrit d'elles, i agrair a la Jutta, que també m'ha donat aquest projecte, i a tots vosaltres, que heu aplaudit molt fort, que ja ho he sentit.